Hago muchos proyectos, hago muchísimo voluntariado. És el testimoni d'una persona amb problemes de salut mental que explica les seves vivències a un grup d'alumnes de l'escola Virolai. La xerrada forma part del programa Ments Despertes del grup Som Via, un projecte que incideix en la prevenció de la salut mental entre els estudiants i la integració social dels afectats per aquests tipus de malalties. És trencar amb un estigma, donar un testimoni de vida, una història de vida real dels nostres ponents que tenen experiències de salut mental i sobretot apropar una lògica a potser alumnes que mai han tingut relació amb la salut mental. Som Via és una entitat sense ànim de lucre que compta amb una vintena de ponents voluntaris que ja han passat per 20 escoles i han parlat davant de 2.000 alumnes. Preparen i avaluen les xerrades a la seu que tenen des de l'any passat al barri de Sant Genís, un edifici que s'anirà condicionant per acollir diversos serveis assistencials. A la llarga volem fer un recurs assistencial per persones amb necessitats especials, de salut mental o que tenen un risc d'exclusió important. Un altre projecte que avaluen és crear un centre de treball perquè tenen espai suficient a l'edifici. Amb peu d'igualtat, la necessitat d'abordar l'estigma. En el desarrollo de... ¿No me cuesta? No.